Jo podria fer això una setmana normal estant a casa meva. No tens moltes ganes d'arribar a casa? Ara arribaré a casa. Ah, efecte ruta, no? Sí, no. Sembla que això. Hotel et sol i playa, turista no se vaya, no. 90.000 piscines i un golf a set salines, oh. Això abans era un manantial, però s'aigua s'ha marinat. Hotel et sol i playa, hotel et sol i playa. Avions volant, pel cel estampant, fuma-les totes. Bon dia, nois i noies, com esteu? Aquesta oficina no pot ser més lletja, és una cosa que em deprimeix moltíssim, la veritat. Us vull ensenyar coses que m'han anat enviant aquests dies i que vaig acumular a l'oficina. Aquesta carteta preciosa, fas així l'obres, i és la carta de coses de xiques que van fer per la campanya de Filmin pel 8M. De cosa, querides xiques, últimament diuen que totes són coses de xiques, en castellà, bueno. I em va fer molta il·lusió que me l'enviessin, perquè estic començant a treballar en Filmin, que és algo que m'encanta perquè crec que fa moltíssim per mi, perquè realment totes les pel·lis, és que vosaltres ja ho sabeu si em seguiu en el meu dia a dia, o sigui, estic recomanant Vides passades, Anatomia d'una caïda, són coses que realment he vist i he recomanat 15.000 vegades, per tant és super genuí i són les millors campanyes aquestes, quan no només estàs d'acord amb la campanya i és algo que encaixa amb tu, sinó que a més és que ja ho faig gratis, de normal, i a sobre ara pues, és campanya, no? Per tant molt contenta. Després també la Berta, la Blanca Aguilera, que és aquella noia pèl roja del TikTok que explica com coses d'història de l'art i així, i curiositats, m'ha enviat el seu llibre, que són safrejos de la història de l'art. I res, ja està, fins aquí. Aquestes ulleres d'Ètnia Barcelona. Últimament totes les meves ulleres de sol me les envia Ètnia Barcelona. La veritat és que estic contenta perquè últimament vaig tota molt regalada, en el sentit literal de la paraula, que em regalen moltes coses i evidentment és algo que és com el dia de Reis cada dia, és que és la millor feina del món aquesta, és una bogeria. Sol a l'oficina un dia més. No sé què em passa últimament, que arribo els dilluns molt, molt d'hora. Bueno, pues a treballar. Morning! No em diguis que no t'agafa bona energia quan fas això. És que aquesta és la meva manera de dir bon dia. Morning! Marc, jo estic il·lusionada perquè podrem esmorzar. Especial Nadal, per anar-lo substituint per una mica amb coixins especial primavera, no? Estem encara molt nadalencs en aquesta casa i estem... que ja és primavera, tio, ja no toca tenir tota aquesta coixinada aquí. Bueno, nois, com que ara dino sempre, just abans del programa, quan arribo a casa, que són les 3:30 i em puc posar a fer feina, perquè si no em passava que la gent que viu a comarques m'entendrà, tu arribes a te casa esgotat, amb una gana de mil dimonis, dines que no saps ni què dines, i llavors com que tot comença molt tard, saps? I se'm fotia molt curt a la tarda. Llavors he començat a endur-me tàper, ara sóc aquest tipus de noia, m'enduc tàper, me'l prenc abans del programa, és a dir, a la 1:50, i així estic dinada, perquè si no era un lío per mi. Ara és el meu moment d'infusió, 4 de la tarda,
moment d'infusió o de cafè, depèn del dia, m'assec aquí. Avui crec que destinaré la tarda a gravar bastants vídeos que vull deixar llestos. Abans, però, tenia ganes de comentar coses amb vosaltres. El primer de tot és que m'estic llegint... Bé, me l'estic acabant i em queden res, algunes pàgines. Aquest llibre de François Sagan, que no sé com es pronuncia encara, però espero prendre-ho d'aquí a poc, Els núvols meravellosos. Estic il·lusionada, perquè ja sabeu que jo estic obsessionada amb aquesta autora, que quan van sortir els altres tres llibres que han tret de Petits plaers, que són Un cert somriure, T'agrada Brahms i Bon dia tristesa, jo me'ls vaig llegir tots d'un golpe, em van encantar, i tenia ganes com de llegir altres coses d'ella, i aquest llibre la veritat és que me l'he gaudit moltíssim, que és una cosa que agraeixo molt, perquè... Últimament tots els llibres que llegeixo m'estan agradant, o sigui, últimament l'estic encertant moltíssim. I res, ara primer gravaré algun vídeo i després a veure què fem. Segurament això us vaig dir. Abans d'anar a dormir. Res em pot ser més feliç a mi que això. 9:12, jo ja desconnectada, no se'm pot trucar, m'has de trucar al fixe. Skincare, pijama, i ara ja sessió de projector i a veure el docu del Tàpies, que al final se m'ha allargat la tarda. Jo que volia veure la tarda és que se'm fan sempre curtes les tardes, tio, no hi ha manera de que la tarda es faci llarga. Però bueno, tinc la cara com un mapa, m'han sortit molts granets, no sé què em passa últimament. Bueno, tot fos això, reina. Jo també que me'ls topo i, clar, després un desastre. Però bueno. En fi, nens, bona nit. Gràcies, com sempre, per mirar els meus vlogs. Sou tan infinitament els millors que no cal ni que us ho digui. Abraçada molt forta. Adéu. Oh.